Jo crec que mica en mica s'haurà de fer un replantejament, dels horaris escolars. Això d'aquesta fragmentació horària, això és una bestiesa. Una hora de francès, una hora d'anglès, una hora de català, una hora de mates, una hora de física, una hora de... cada dia. No sé, jo crec que és francament millorable l'organització horària de tot plegat, com l'arquitectura dels centres. Fins i tot l'arquitectura escolar, en el moment en el què l'alumne es vagi fent més autònom, que aquesta és una de les finalitats també, no? I que d'alguna manera fins i tot l'arquitectura dels instituts, de les escoles, realment anirà canviant el temps i l'espai.